L'Institut Caparrella està situat en un entorn natural privilegiat, als afores de Lleida. Disposem d'unes instal·lacions en constant modernització i actualització. A l'Institut Caparrella ens adaptem als canvis constants mitjançant un sistema educatiu de qualitat. Som el centre amb l'oferta educativa més àmplia i sempre al servei de la societat. En l'Institut Caparrella podeu estudiar l'ESO i el batxillerat, gaudint de les innovacions tecnològiques més importants. La nostra biblioteca és un espai per l'estudi i la consulta. Podem escollir entre més de 5.000 exemplars de llibres i consultar el seu catàleg a través d'internet. Els alumnes que cursen l'ESO dels diversos centres adscrits a l'institut tenen servei de menjador concertat. A més de les pistes esportives del pati, el gimnàs està perfectament acondicionat per practicar l'esport i dur a terme les classes d'educació física. També oferim un gran ventall de cicles formatius. A l'Institut Caparrella formem els futurs professionals de l'automoció. Al cicle de grau superior d'imatge despunten els futurs fotògrafs, operadors de càmera de televisió i il·luminadors de Lleida. El món laboral demanda de bons gestors de recursos comercials i eficiència en els resultats empresarials. La posada a punt dels prototips electrònics professionals i el seu manteniment es realitza en la família d'electricitat i electrònica. I en una societat que viu envoltada d'ordinadors i xarxes de dades, no podem deixar de banda la família d'informàtica i comunicacions. Tota aquesta oferta formativa dona resposta a les diferents opcions personals i s'adapta a les necessitats de la societat en què vivim. Volem impulsar el desenvolupament intel·lectual i personal de l'alumne. Institut Caparrella, el camí cap al teu futur.